Bueno, bona vesprada i volia donar les gràcies a l'Ajuntament de Bogueret i a Xavi en particular poder oferir les instal·lacions per presentar el llibre de l'Acción de Bogueret, un episodi poc conegut que el que es pretén és ficar-lo en coneixement, no només a nivell local, sinó també a nivell nacional i internacional, per poc comentar la culturació. Bueno, este llibre, a veure, és un llibre sostenible, que li dic, perquè és poc comprat a través d'Amazon i no s'ha fet una edició de X exemplars, sinó que s'imprimeix baix demanda. Doncs té una avantatge que, a veure, és més sostenible perquè després no sobren exemplars i després una de les altres avantatges és que es venen en tot el món, o sigui, no només així d'Espanya, sinó també en Austràlia, Canadà, França, Itàlia, Japó, Mèxic, Holanda, i la meva experiència de les targetes que he vist són altres llibres que he publicat i, bueno, pues jo he vingut en Japó, o sigui, estic compromès en Japó, sempre hi ha gent interessada i en aquest món de la història i aquest capítol en particular, la veritat és que el que volem és que tinga més difusió internacional. Estos son los tres llibres, a part d'este quart, d'estratègia militar per aplicar a l'empresa i altres de textil. La meva vida professional és dedicada al textil i a través de la textil que estic buscant per fer este diccionari. El llibre s'ha basat en més de 230 articles periodístics de més de 90 mitjans de comunicació. La recerca ha sigut molt de temps, buscar en la biblioteca, sobretot en la Biblioteca Nacional, que és la biblioteca virtual, o sigui, qualsevol projecte que ens anava movent i va des de, no només abarca el 1873, que va ser des de les batalles, sinó des de 1848 fer una prèvia fins abans de la Guerra Civil. O sigui, la recerca d'articles ha sigut prou important. Així tenim ressenyes que ens han fet. La que tenim primera és de Patrick, el que estic comentant, ell és francès. Jo tinc relació amb ell, perquè jo tinc un blog de Zuau del Mundo, que vaig escriure, hi ha més de 800 referències d'aquest món, i la veritat és que jo no xerrem francès, anglès ni fem millor, i ell espanyol tampoc, però Google és molt gran en això i ens podem comunicar molt bé. Entonces ell em demanava llibres que no podia trobar en França sobre suaus de tot tipus, i quan escrivia algun llibre, me l'enviava dedicat i la veritat és que és prou interessant. I la veritat és que me va comprar i diu que, per a mi és una gran satisfacció perquè ell és doctor en història, que deia que és un gran treball de qualitat i jo el que he pretingut és que siga molt fàcil de llegir, igual que els articles que apareixen en el blog, que siguin molt fàcils i que qualsevol des de xiquets puguen entendre un poquet tot el que va ser la batalla i el context històric i polític. I després una resenya que és també vas col·laborar en el llibre de Wilsey en la televisió de Juegos Campistas, que es va presentar el 2019, és un llibre xicotet. I Javier li vaig enviar, i diu, te l'has currado, no creo que hagi falta. Nada relacionado con la batalla sin rastrear y que la recerca ha sigut prou important. Este llibre vaig comentar un poquet per damunt, la introducció, el context històric d'on ve i tenir el paradigma d'Acció de Bogueret o Batalla de Camorra, que la coneixem encara recentment. Les meves investigacions és millor dir Acció de Bogueret que Batalla de Camorra. I per lo següent, més de 230 artículos, tots nomenen com l'Acció de Bogueret, perquè no va ser una batalla, la batalla de Camorra va ser el dia 22, però ja el dia 21, Espinals del Racó ja va veure la primera enfrenta. Són 2 dies, per això la premsa de l'època, els parts militars diuen Acció de Bogueret. I la batalla de Camorra sí, va ser la més important, però també, i comentant en historiadors, pot dur la confusió del tema de Camorra, la va fer italiana. Això és italià, entonces, per evitar això, i després lo de Bogueret, això va passar també en aquest llibre de Wills, que nomenen,
és la denominació que tenia el segle de Bocairent. Però després, totes les mencions que fan ja estan actualitzades a Bocairent, a Xàtiva, a Ontinyent, etc. Anem a veure un poc dels antecedents, no?, del conflicte i, bueno, doncs ja on ve aquesta tercera guerra carlina, que de fet era una guerra civil, però bueno, va denominar la guerra carlina, i era per el tema de la successió de Fernando VII, quan va morir per la llei sàlica, doncs va passar Carme Maria d'Isidro Borbón, seguint la línia successòria, i li tocava a ell, però va passar a la filla, i aquesta història, es comenta per alguna de lo que és el llibre, i ahí és quan comença la primera guerra carlista, 1873, i van morir 3 més. En el blog de Todo el Mundo vaig fer ahí un treball d'investigació de les diferents línies que eren successòries, o sigui, des de Felipe V hasta Felipe VI, l'actual rei d'Espanya, però en diferents colors, o sigui, tenim el blau, és una línia, tenim el taronja, és una altra línia, el groc és una altra línia, o sigui, és un caos, o sigui, el tema de la successió carlista, i bueno, la veritat és que ficar-lo a Xina, doncs, no poca idea. Ara que Sisto Enrique I és el més conegut dins de, doncs ja, desgraciadament, ja no té tant, no és que la influència que tenia abans, però és un poquet saber d'on venim i que dins d'aquestes línies, la línia actual sí que estaria dins de la batalla. Anem un poquet a explicar el que eren els dos exèrcits i, tenien per la part governamental la republicana, que era Weller, que era el principal comandament de l'exèrcit, i després diré la meva conclusió de per què va guanyar uno i per què va guanyar l'altre en les dates que vaig donar. Estava format sobretot per unitats regulars de l'exèrcit, tenien la segona disciplina, tenien els quarts alemanys, i així tenia el regiment d'Aragó, el d'Aragó de Tormes, Sòria i Conca, més esquadrons de cavalleria. I després tenim a Santes. Tinc que dir que en tota la bibliografia, tots els articles periodístics fica com Santés, però correctament és Santes. Ell ve de Llíria, vaig estar en contacte amb gent de Llíria i m'han comentat que és un cognom molt comú i el que es gasta és Santes. Els carlins estaven, eren voluntaris, llauraors, antics militars, un poquet no hi havia aquesta disciplina com tenia l'exèrcit governamental. I, a veure, així, creuant tots els datos que tenim tots els periòdics, alguns depenent del tipus de periòdic, si era d'una línia de una ideologia o de l'altra, si era més governamental, hi ha unes xifres, si és d'altra uns altres, entonces podem dir que comptava entre, hi ha xifres que van entre 2.500, 600 cavalls i 4 peces de muntanya. Peces de muntanya són canons de 3 lliures. Altres diuen que tenien 4.000 infants i peces d'artilleria sense determinar. Però, segons l'informe oficial que l'ha trobat, eren sobre 2.500 homes que tenia Weller i només van actuar 2.600 en Bocairent. Per la part de carlina, algunes fonts diuen que eren 9.000 infants i 500 genets, altres 6.000, 8.000, en definitiva sobre 5.000. Entonces ja podem donar-se una idea de que els carlins eren quasi el doble que els governamentals. I després una altra són les baixes que va haver en les dues parts i tenim una part que la part governamental sobre 24 morts i 85 ferits i per la part carlista 149, 449, és que són xifres mai sabrà perquè cada un diu una xifra i 400 ferits podem dir que donar una xifra de 200 víctimes i 700 ferits. Continuem en l'escenari de les batalles. Aquestes són les fotografies que s'han trobat d'esta batalla. Tenim així una làmina de Panaminos, que així, si no vaig explicar de l'acció de Bocairent, el que estem comentant, i així recrea un poquet, comentarem a continuació, com van perdre els carlistes, van
apresar 2 peces d'artilleria, després Weyler les va recuperar i, bueno, pues així para mi significa esta part de la batalla. Poden veure els carlistes en els grapatges, els monumentals, els uniformats. Després podem trobar també en la Diputació de Barcelona, que és un quadre conegut, que és la batalla del Boquerente de Josep Lliure Gil. I després n'hi ha una altra que està en el Museu de l'Exèrcit, en Toledo, que és molt pareguda. N'hi ha poques variacions, però jo crec que és una còpia perquè l'autor és anònimo i és una còpia un poquet millorada, probablement més clèrica. I bueno, a continuació, els protagonistes de la batalla, que va ser Valeriano Weyler i Nicolau, que van néixer en Palma, Mallorca, i crec que l'acció de Boquerente va ser, per la seva carrera, el va impulsar perquè després va estar en Cuba, va ser un canvi totalment diferent. I així tenim que va morir als 82 anys i 35 és l'edat que tenia quan va estar així en Boquerente. Era jove, comparat amb Maria Santesburgui, i això és una de les fotos que podem veure en blanc i negre, però l'han trobat en color. Això ho tenen en Llíria, que conserven un retrat de José María Santés. Una de les dades que xerren en el Círculo Catòlic de Llíria, que és on tenen el quadre, és que no se sap. Jo l'he trobat quan va morir, va néixer en Llíria, però va morir en França, i jo sí que la podem localitzar que va morir en Marsella en 1886 a 69 anys. I quan estava a Boquerente tenia 56 anys, tenia més experiència en combat que Weyler. Així tenim que todavía conserven allà en Llíria, que és la faixa de gala de José María Santés. Una cosa que anem a veure és exactament és. Ho vaig fer l'any passat com a commemoració del 150 aniversari de la batalla, que no n'hi havia plànols de les batalles. En altres conflictes, sembla als Estats Units de la Guerra Civil Americana, ahí tens documentació a parar un tren de moviments de tropes, però així no n'hi ha res. I llavors vaig fer un vídeo, una recreació, i la veritat és que va tenir prou visualitzacions i dic, mira, que millor que ficar-lo i poder narrar minut a minut de lo que va ser la batalla de l'acció de Boquerente. Llavors comencem el dia 20, el 20 de desembre, quan Santés va pegar a Boquerente sobre les 10 hores. Les 21 es va quedar sin Boquerente. El que solien fer els carlistes, en aquests casos, anar a les poblacions i devarar els impostos, requisar armes o aliments per a tota la tropa que requerirà que 5.000 soldats per alimentar 5.000, la població el doble de la població de Boquerente. Així que aquesta era l'estratègia que feien, en aquest cas, els carlistes. Al Sant Demà, el dia 21, a la 1, és quan s'allista per Massarra, el que estava comentant per el camí d'Albaida, que venien les tropes governamentals perseguint, anant a per Santés. Llavors, el que van fer és anar fora de la població i perquè no es agarrarà. Des de Massarra, que es va tirar canonades sobre la canaleta, va anar espantant a Santés. Després, sobre les 15:15, ja va entrar en Boquerente Weyler i ja van anar darrere de Santés per lo que és el Pinar del Racó, que va ser la primera, sobre les 4:30 de la vespre, el primer enfrontament que van tindre. També va haver foc d'artilleria i això són els 16:45, estic xerrant del 21 de desembre, que es fa prompte de nit, i doncs com es feia prompte de nit, el que van fer és retirar. A les 5:30 es van retirar, Santés se'n va anar a l'alt de la Creu i Weyler va tornar a Boquerente sobre les 6:30. Van estar ahí acampats hasta el Sant Demà, el dia 22, que el que va ser Weyler és per el Santo Cristo, i Santés per la part de Pinar del Racó, per Ponce. Jo el que sempre m'ha preguntat és que si veiem 4 peces d'artilleria és com les pujarien per el Santo Cristo.
perquè allà pujar nosaltres ja costa el Santo Cristo o pujar un canó. I carruatges i municions. Entonces, bueno, sobre bon matí, a les 8:30, comença i a les 9 ja es posiciona ja el que és l'exèrcit. Weyler, després Otal es queda en Boqueira, no puja, i es queden les 4 peces d'artilleria, i després sobre les 10 és quan ja comença la batalla, l'enfrontament, el xoc de les dues tropes. Sobre les 11 és quan Santes ha pres 2 peces d'artilleria, després perquè els atacs eren a baioneta i poden recuperar-les. I entonces Otal, que està a Boqueira, puja a reforçar les forces de Weyler. I ahí tenim que a les 11:30 ella torna a recuperar l'exèrcit republicà governamental, les peces d'artilleria, i sobre les 12 és quan s'acaba la batalla i perd, Santes, els perduts que han vist, perquè des de l'apoyo d'Otal i Weyler fan que es retire perquè es va dispersar l'exèrcit de Santes. Es queda Weyler ara que han ferits sobre les 16 hores i els altres ja es dispersen. La veritat és que es desbanda. Tenim Banabanyers, Fontanars, Alacant, es dispersa totalment l'exèrcit carlista. Després Weyler torna a Bocairent sobre les 18, es queda i el 7 de maig ja se'n va. El dia 23 se'n torna a València i així tenim els hospitals que es van en el Santo Cristo, en el Pòsit i un altre, tenim 3 hospitals de campanya. Després també és interessant que la Creu Roja d'Alcoi va ser la primera acció que va tindre així. La prova de foc la va tindre així en Boqueirent, de Boqueirent. El monòlit que en l'any 1912 va fer un monòlit de pedra que, bueno, tots sabem el que fica, no? La veritat és que son 62 víctimas de sus ideales unos, de sus disciplinas otros, y hacen aquí honor y gloria a los que cumplieron el cumplimiento del deber el 22 de diciembre de 1982. Hay diantes dos bandos, también de carlistas, es una fosa común Después de la Guerra Civil la van trencar, este es el estado actual, en el 1998 la van cerrar, i la veritat és que l'estat actual està per restaurar. Perquè, i sí, està així a plenes, es pot llegir l'epitafi, després tenim que la pedra està totalment i la creu està totalment. I va ser curiós perquè jo, tots els anys pugen sobre el 22, 21, en març és quan pugen els carlistes, que fan el dia de màrtirs de la tradició. Ja des que va faltar Marcelí, ja desgraciadament no es fa. I és curiós perquè sempre puja el xicos de homenatge i venien dos d'Ibi, persones d'excursió, i em van comentar, escolta, esta creo que vol dir. T'has fet que jo, has quedat un nivell així. I eren de vídeos, no coneixíem este más en nostàlia, sí, d'això es tracta, d'aquest llibre, de ficar en valor i donar a conèixer el que era aquestes dues batalles. I en fi, si teniu algun dubte, teniu preparat.